al Plus a comprar llet, però és que n'hi ha tantes que no sé quina triar. Ai, Antonieta, mira que bé m'aniràs. És que he vingut a comprar llet i resulta que n'hi ha tantes que no sé quina triar. Pues, si no tens absolutament res i està normal, la sencera, aquesta, mira. Aquesta seria desnatada, aquesta seria desnatada i aquesta seria sencera. Aquesta, en principi, és la que hauríem de prendre tots. Si hem de fer una mica de dieta per alguna cosa, perquè tenim colesterol o que tenim una mica de sobrepès o així, doncs llavors passaríem a la semidesnatada o desnatada. Però si no, la sencera. Ah, perfecte. I escolta, s'ha de beure molta llet? Cada quan n'he de beure? Home, cada dia hauríem de prendre algun làctic. Llavors és o llet, o iogurts o formatges. Però si bevem un got de llet ja tenim una ració. Llavors amb 2 gots al dia ja en tindríem suficient. Però a mi a vegades no em sente gaire bé la llet. Llavors què faig? No em bec? Hi ha gent que li costa de pair la llet perquè la lactosa, que és el sucre de la llet, necessita un enzim al budell que es diu lactasa per poder-la pair. I hi ha gent que en té molt poquet, llavors és quan li sente malament. I la recomanació seria, on veus menys quantitat, o no la prens de repent a primera hora del matí, que la pots prendre mitja tarda, o la pots barrejar darrere d'algun altre aliment. Llavors, i si no, llavors has de prendre iogurts o formatges que són derivats que ja senten millor. I abans he vist aquí que hi ha com unes llets que hi diu de soja, d'avena... Què vol dir això? Semblen llets perquè són blanques, però no ho són. De fet, de llet només pot ser de vaca, de cabra o d'ovella. I això serien begudes vegetals. Lucy, sempre estàs amb les piles carregades com tu fas. Els nutricionistes recomanem llet per la font de calç, perquè és molt rica en calç. Aquestes begudes vegetals també en tenen, però tenen menys quantitat i és més difícil d'assimilar. Per tant, no seria el mateix. Substituir per substituir jo no ho recomanaria. Ah, que bé. Doncs em sembla que agafaré un bric de llet sencera i seguiré fent la compra. Me sembla perfecte. Fins a la propera. Adéu, Antonieta, gràcies. Fas com